Les fires com aquesta que heu organitzat crec que són molt importants perquè posen en relació els estudiants, els joves, les empreses i els centres. I aquesta és la clau dels reptes de futur que tenim en aquests moments. Que la idea que teníem abans de que un es prepara professionalment, es té un títol i després això ja li permet tota la vida exercir aquesta professió, no és cert. Perquè com el món està canviant, estem professionalitzant-nos al llarg de la nostra vida. Per tant, inicialment què hem de fer? Conèixer lo bàsic i començar a treballar i formar-nos al mateix temps. I aquesta és la idea de formació dual, és a dir, una formació que es fa una part a l'empresa i una part en el centre de formació. Mentre treballes, t'estàs formant. Això vol dir que les empreses hauran d'aprendre a organitzar-se de forma que els seus treballadors puguin estar formant-se sempre. I els centres hauran d'entendre que per formar una persona necessita que estigui treballant i fer-li reflexionar sobre allò que està aprenent treballant perquè entengui els per què està fent això l'empresa. L'objectiu de la fira és mostrar tota la formació professional del tot el territori. Llavors hem ficat molts recursos personals d'orientació per tal de poder fer un assessorament guiat a totes les persones que poguessin visitar la fira. I després hem tingut moltes empreses que han estat al nostre costat per també ensenyar i visualitzar també la nova ocupació o l'ocupació necessària al mercat de treball actual. Per Teixidor, vindre a aquestes fires és molt important perquè creiem que hi ha un compromís social amb l'entorn i creiem que és molt important que la gent sàpiga que existeix les indústries, el que és la fabricació mecànica, és bàsicament el que estem fent nosaltres, i tot el que està vinculat al món industrial, que malauradament és un món que no està molt conegut per la gent de l'entorn que tenim a la nostra societat. Tinc 19 anys i estic fent un cicle superior de mecatrònica. Mecatrònica perquè tenia electricitat i tenia més coses. Aquesta fira està molt bé perquè així podem promoure aquests estudis i aquests cicles que molta gent no sap, perquè després de l'ESO pensen que és batxillerat, però no, pot ser un cicle, pot ser FP, pot ser un munt de coses. Altres elements importants de la fira i que és bo també tenir en compte és el fet aquest que a la fira hi ha tota l'oferta que existeix al Camp de Tarragona, el qual vol dir que és tota aquella oferta que té a veure amb les necessitats del Camp de Tarragona, amb les necessitats que tenen les empreses de buscar ocupació. És el millor lloc on poder trobar en aquests moments, els joves estudiants, trobar la vocació, i per l'altra tots aquells que vulguin fer per la seva trajectòria vital, vulguin fer un canvi o estiguin a l'atur, etc., trobar cap a quin lloc es poden adreçar. Es planteja un futur amb una quantitat d'incerteses bestials i planteja el futur de la gent més jove que pràcticament no se li defineix com si no tingués futur. Això hem de combatre perquè això no és veritat. Primer, és evident que hi ha d'una forma biològica i humana qui té futur és el jovent. La qual cosa vol dir que l'intent social de donar una sensació de que la gent jove no té futur o que no tindrà treball o que no podrà accedir a un cert estat de benestar social com havien tingut altres generacions és un element que jo crec que s'ha de combatre a nivell formatiu i també a nivell cultural.